cal dir que Sobirania i Progrés també és entitat sòcia de la Plataforma pel Dret de Decidir, però en aquest cas, efectivament, no parlo en nom de la plataforma, sinó en nom de Sobirania i Progrés. Una nota de peu de pàgina, el que acaba de dir la Carme, és que el filòsof de qui he parlat, en Josep Maria Terricabres, des de fa poc és el president de la Comissió de Drets Lingüístics del PEN Club Internacional. No és només un filòsof i un gran filòsof, sinó que a més té un càrrec internacional i vetlla pel tema dels drets lingüístics. No hem vingut avui a parlar d'aquests drets concretament, òbviament, sinó a un dret democràtic molt elemental. Semblaria innecessari haver de fer campanyes de recollides de signatures per exercir un dret de decidir. Com a persones adultes, responsables, membres d'un poble també madur, anava a dir mil·lenari, però no entrarem en història, lògicament nosaltres i tots els pobles aquí representats considerem que tenim el dret de decidir el nostre futur. Hi ha països en què aquest dret és recollit a la Constitució, hi ha llocs on no és recollit a la Constitució, i hi ha llocs democràtics, fins i tot que no tenen Constitució, que diuen, bé, si un poble ho decideix, potser em semblarà greu, però si volen decidir ser sobirans, doncs aquest poble té aquest dret. És el cas d'Escòcia, per exemple, o del Quebec, al Canadà, que sentint-ho molt, lamentant-ho molt, segurament, les poblacions d'aquests estats acceptarien que exercissin el dret de decidir uns pobles constitutius dels estats respectius.